transcendent. Tot és important i sobretot si és sentiment. Per això el nostre amor té tanta força i l'univers sencer depèn de tu i jo. No sé si m'entens, no tinguis por, t'ho explicaré. A tot l'univers hi ha molts secrets que no entenem, però hi ha una força que il·lumina tot el cel. Tu i jo la coneixem, es diu amor. Som el sentiment de les estrelles. Tu i jo fent l'amor. Retrobem el cel en aquest món. És veritat que quan morim anem al cel, una estrella més que dona llum al firmament. Espero estar per dret